El dimarts 13 de juliol del 2021, a les 16:22, s'inicia un incendi al municipi de Castellví de Rosanes. Aquest incendi s'inicia a la part alta d'una carena, coincidint amb la ubicació d'una urbanització. En arribar les primeres dotacions es troben que tenen un incendi amb una certa intensitat i un incendi que es propaga en descendent, cosa que fa que trenqui una mica els esquemes al que estem acostumats. Això és degut a que tenim un vent dominant de ponent i, entre ponent i mestral, que fa que la propagació segueixi aquest eix. En aquest sentit, els bombers inicien l'extinció flanquejant des de l'inici, però a les poques hores es produeix un canvi sobtat de les condicions meteorològiques, perquè a l'estar molt proper de la costa, la marinada provoca que hi hagi un gir, i això ve ajudat també perquè es produeix un augment de la intensitat que la mateixa columna ascendent provoca que hi hagi aquest moviment de massa d'aire. I això fa que passem d'una propagació que inicialment estava molt limitada perquè impactava contra la zona urbana d'aquí baix de Sant Andreu de la Barca, a que faci un gir en direcció cap a Martorell, amb la qual cosa el potencial de l'incendi té un augment significatiu i dificulta el moviment nou de l'aposicionament de recursos per intentar confinar-lo de forma ràpida. La dificultat més gran que ha tingut aquest incendi, òbviament, és el canvi de direcció de vent de la primera jornada i de la previsió que hi hauria per al segon dia de l'incendi, que és el dia d'avui. A l'haver aquesta probabilitat de canvi, clar, has d'anar preveient com donar resposta a una situació i tindre-ho preparat per, quan canvi la situació, donar resposta. Durant la segona jornada de l'incendi, la principal actuació anava dirigida per acabar de perimetrar l'incendi, per una banda, i tota aquella part que ja s'havia donat per estabilitzada, fer la vigilància oportuna perquè no hi hagués cap reproducció en el perímetre. I aquí hi ha hagut una altra dificultat afegida. És a les primeres hores del dia s'ha pogut comprovar quin era el perímetre exacte i s'ha pogut comprovar com que hi havia moltes parts del perímetre inconexe i que hi havia focus secundaris que havien caigut allunyat del perímetre principal. I això era un risc afegit perquè es tenia que vigilar aquestes zones amb molta intensitat. S'han utilitzat tot un catàleg de maniobres que avui en dia tenim a la nostra disposició, des de la tradicional línia d'aigua, l'utilització d'eines manuals, la definició de perímetre utilitzant foc tècnic, la crema d'enxamplament, hem utilitzat el suport dels mitjans aeris, hem utilitzat maquinària pesada també per fer un ancoratge segur d'una part del perímetre i facilitar un punt d'accés per establir un nou punt d'emplaçament. O sigui, han fet ús d'un bon ventall d'eines per poder tirar endavant les maniobres que estaven establertes per assolir els objectius tàctics que s'havien establert a primera hora del dia.